Una miqueta d'humor. Atenció que anem a presentar-los ara mateix. Li diuen Nakul. És indi i amb només 8 anys és tot un geni en les matemàtiques. Calcula la velocitat de la llum gràcies a un mètode revolucionari inventat a Malàisia, però que ara està a l'abast de tots els xiquets. Els valencians, de fet, ho estan comprovant gràcies a les demostracions que Nakul fa esta setmana als nostres col·legis. 4, 6, 8, 1, 1, 3, 7, 2, 9, 5, 1, 8, 6, 3, 2, 4, 6, 5, 9, 7. That is 97. Resposta correcta. Ni calculadora, ni dits, ni paper, ni bolígraf. Això faria qualsevol xiquet i fins i tot adult per a resoldre el càlcul. Però Nakul, de només 8 anys, no ho necessita i no es pensen que és superdotat. És coneixedor i ara ambaixador al nostre país d'un sistema matemàtic revolucionari. Utilitza el abaco y moviendo las fichas lo que hace el alumno es visualizar un abaco en su mente. Sumes, restes, multiplicacions, Nakul és una calculadora humana que s'atrevís a tot. Correcte. Correcto. Qualsevol xiquet de 5 a 13 anys pot calcular així de ràpid. Només cal ensenyar-los què és el que està fent esta setmana Nakul en diversos col·legis de la nostra comunitat. 520, 893... Impressionant. Anem amb més coses. Els homes del segle XXI són més organitzats, més participatius, més responsables en els treballs domèstics, però també més amants del cine i de les relacions sentimentals llargues. Saber com són els homes.